A tots i a totes. Estem encantats de poder compartir amb vosaltres tota la feina que hem fet durant aquest any 2016. Nosaltres formem part, en David i jo, de la comunitat pràctica de mediació penal juvenil. Treballem amb adolescents i treballem amb víctimes que han patit el dany produït per aquests adolescents que han comès transgressions. Nosaltres hem estat durant 3-4 anys, ja fa 2014 vam publicar el resultat d'aquests 3 anys de treball, que era que volíem aprofundir en la metodologia de com interveníem en els conflictes que treballàvem en el programa de mediació i reparació. Aquests conflictes, com he dit, patit entre els adolescents i les seves persones que eren afectades, les víctimes, que diem aquí víctima-victimari, hem volgut aprofundir la metodologia d'anàlisi de l'exploració d'aquest conflicte per poder després decidir quines serien les millors intervencions amb aquestes persones en què intervenim. Aquest mapatge, l'any 2014 es va publicar aquest document, metodologia i tècnica de la metodologia del mapatge, del conflicte, i en aquella etapa vam estar incidint molt en com fèiem el mapatge amb els adolescents. Sí que també teníem en compte la víctima, però és cert que quedava com poder aprofundir més en el tema de com fèiem el mapatge amb les víctimes. Les víctimes són persones de totes les edats, és a dir, poden ser infants, poden ser adolescents i poden ser adults, institucions, particulars, etc. El repte, diguéssim, a l'any 2016 era poder aprofundir, com deia, amb aquest mapatge amb les víctimes. El que ens hem trobat també dintre del servei ha sigut que companys nostres participaven en un nou programa, que era el programa d'atenció a víctimes del delicte, dintre de la justícia juvenil, que això és un tema molt innovador, que han estat treballant moltíssim, i és per poder donar una atenció especialitzada, per fi, a les víctimes que venen a justícia juvenil, també. Perquè, com dintre la justícia restaurativa, la incidència de treballar amb les víctimes és un tema prioritari. Llavors, passo una mica a contextualitzar, per poder explicar quina feina hem estat fent. El que us estava comentant. Els nostres programes estan inserits, o ens basem, en el paradigma del que és la justícia restaurativa. La justícia restaurativa es basa en reparar aquest dany que s'ha produït arran del delicte i que han patit les víctimes i que els adolescents d'alguna manera hi han participat. No? Per tant, les persones amb què treballem, com deien, són víctimes victimaris i el context en què es treballa és tenir en compte també la comunitat. És a dir, amb els adolescents hem de treballar amb els pares, però treballem amb les escoles, treballem moltes vegades amb fets que es cometen en els barris i això és un repte que també tenim d'anar ampliant cada vegada més com intervenim i tenim en compte la comunitat. El que vull comentar és que en la nostra comunitat pràctica hem estat treballant, que això vull incidir perquè m'ho he deixat de dir, hem estat treballant no només mediadors i mediadores, sinó també companys que intervenen amb atenció a víctimes del delicte, com he comentat abans, que és aquest nou programa. És a dir, que aquesta comunitat pràctica l'hem conformat professionals de dos programes. Ho dic perquè això és important tenir-ho en compte de cara a el que després explicarem de quines dinàmiques s'han anat generant i que han sigut molt enriquidores perquè hem pogut pensar plegats a com atendre millor les víctimes. I ara reprenc amb el tema de la mirada de justícia restaurativa perquè, com us deia, té a veure amb que el professional l'objectiu que té és reparar, que es repari el dany a la víctima i retornar a la víctima la seva autonomia personal i reintegrar víctima i victimari a la societat. En el sentit que el victimari, és a dir, l'adolescent, també ha de reparar la seva imatge. És a dir, que aquí hi ha una doble reparació, encara que, evidentment, la primera persona danyada, en aquest cas, seria la víctima. Llavors, dintre d'aquest paradigma de justícia restaurativa, com us deia, nosaltres treballem amb el conflicte entre persones, i hem adoptat, per fer tot aquest mapatge, el model del conflicte llegit des de el que és que s'estableix una relació
entre aquestes persones, que hi ha una interacció entre víctima i victimari. Per tant, nosaltres anomenem aquestes persones des de, per poder fer el mapatge, vam crear com una metodologia, un llenguatge comú per poder entendre'ns, que són els actors, que són les persones que són principals protagonistes d'aquest conflicte, en aquest cas doncs, l'adolescent i la víctima, i els tercers. Tercers són persones que poden ajudar a resoldre el conflicte, però que potser no té una incidència tan directa. És a dir, per exemple, els pares poden ser actors o també podrien ser tercers. Vull dir, potser hi ha pares que acompanyen però deixen que sigui l'adolescent que faci tot el seu procés d'acció, reparadora, etc. Però pot ser un professor, pot ser un professional, etc. Com deia, el context és treballar amb la relació que s'estableix entre aquestes dues parts i anomenàvem el professional que intervenia o estem en aquest procés de decidir que és l'operador de conflictes. Per tant, els objectius a assolir quan fem aquesta mirada des de la teoria de conflicte i elaborar aquest mapatge que deia, que és com crear una guia no? de quins elements hem de tenir en compte per poder intervenir, és fer un bon anàlisi, que hi hagi un canvi de perspectives i de percepcions inicials, perquè moltes vegades, com arriben els adolescents i com arriben les víctimes, s'han fet una idea del que ha passat o també la seva vivència és el que va per davant, i aquestes percepcions moltes vegades després es modifiquen al llarg del diàleg que es pugui establir entre aquestes dues parts. Per tant, això també implica gestionar el conflicte i la resolució d'aquest conflicte. Diem, anomenem la metodologia del mapatge com aquest procés d'anàlisi d'una relació conflictiva que permet establir el mapa d'aquesta situació de conflicte i buscar la millor manera d'intervenir. Dintre del mapatge hi ha 8 elements que després en parlaré que són importants, que serien com els ítems, no? Els elements, la guia que hem de posar la mirada per poder fer una anàlisi d'aquest conflicte i també la relació que hi ha entre aquests 8 elements. Això comporta una visió sistèmica del conflicte i de les relacions i de les persones i protagonistes que estan implicades en el conflicte. I això és el que permetrà, com deia abans, fer aquest itinerari d'intervenció, de dissenyar quin seria el millor camí per resoldre i ajudar aquestes persones a resoldre el conflicte. Aquests 8 elements que conformen el mapatge, com deia abans, una són els actors i els tercers, que és qui participa en el conflicte. Un altre element és quins interessos i objectius tenen aquests subjectes, què volen i com pretenen aconseguir-ho. El nivell d'empoderament que tenen, és a dir, amb quins recursos compten per aconseguir aquests objectius. A nivell de consciència, és a dir, amb qui i amb què estan en conflicte. Tenim tot un treball de conscienciació. Un altre element és de quin marc de referència parteixen, és a dir, des de quin marc de creences, quins paradigmes i quins prejudicis estan en joc, des d'on parlen. Per altra banda, un altre element molt important és quin paper juguen les emocions en aquesta situació de conflicte i com s'han estructurat les relacions entre aquests objectes. Per exemple, no és el mateix persones que han tingut un conflicte però que es coneixen, per exemple, dos companys de classe o persones que són conegudes del barri o una situació de robatori a algú que és un desconegut i que no tenen cap mena de relació. No? El nivell d'interdependència que hi ha o no també determina l'anàlisi. I després també quin tipus d'aliances s'han generat o coalicions. També treballem en grups i treballem amb... Moltes vegades es generen, o amb les famílies es generen aquestes aliances. Bé, això seria un gràfic de lo que seria l'aplicació pràctica, és a dir, nosaltres estem en la fase de diagnòstic, a veure si ho sé fer, aquesta, no? Estem en aquesta etapa, és amb la que estem treballant, tant amb l'adolescent com amb la víctima, que és l'exploració del conflicte. El que és molt important quan l'eina amb què treballem és amb la narrativa, és a dir, amb el que les persones que atenem ens expliquen. És a dir, que l'anàlisi de la narrativa és un tema important i d'aquesta narrativa després és de la que anirem extraient
quins són aquests 8 elements, no? com estan expressats per aquestes persones. Dintre de la intervenció del mapatge, abans el que vam observar amb les nostres reunions i intervencions amb els adolescents era que hi havia 5 elements més que eren molt importants tenir previs, analitzats prèviament o es tenien que tenir en compte abans d'iniciar el mapatge. I són la informació prèvia que tenim del treball que s'ha fet amb aquestes persones, siguin els adolescents o siguin les víctimes. Dic lo de la intervenció prèvia, que el que volem dir amb informació prèvia és aquella informació que disposa l'operador, o sigui el professional, abans de la seva intervenció. És a dir, pot ser a l'expedient judicial, pot ser coordinacions tècniques amb altres professionals que estan intervenint o que han intervingut, o les bases de dades que tenim en el nostre servei. Perquè això ajuda a la presa de decisions i a tenir una idea de lo que anem a observar i a situar-se. Què permet aquesta informació prèvia? Pues fer una previsió de disseny de l'entrevista que farem o crear unes hipòtesis de treball, diríem què em trobaré o com em col·locaré, i respondre dubtes. En què repercuteix tenir aquesta informació prèvia? Pues que pot condicionar en l'entrevista la mirada de la situació. O també l'anàlisi del conflicte pot ser esbiaixat o distorsionat perquè d'alguna manera pot haver contaminació, no? D'aquestes informacions prèvies que ens poden donar altres professionals o altres documents que podem llegir. Faig aquesta introducció del mapatge per després poder dir que quan hem estat treballant amb els companys conjuntament en tota la comunitat pràctica, mediadors i professionals d'atenció a víctimes, ens hem trobat en com treballar plegats, no? Amb aquesta etapa de que com tenim en compte la informació prèvia que té el company d'atenció a víctimes, perquè el company d'atenció a víctimes està intervenint abans que intervé el mediador en general, perquè després hem trobat diferents moments o d'intervenció. Llavors, aquesta casuística que ha sigut molt àmplia és la que hem estat treballant durant tot aquest any i que ara en David ens parlarà en com ens ha anat. Molt bé. Des d'un primer moment, com des de la nostra comunitat pràctica, vam detectar que això, que l'espai de la informació prèvia era el que podia ser més complex, ja que nosaltres teníem un doble objectiu. Un era el revisar i ampliar el document que us hem dit del mapatge del conflicte incorporant a la víctima, i alhora teníem que establir uns certs criteris de coordinació amb els companys dintre d'aquest model, amb els companys de víctimes, naturalment. És a dir, quan es va elaborar el llibre, quan es va elaborar el primer document, s'atenia a informació prèvia que estava a l'expedient, informació documental. Però ara el problema que tenim, que teníem, és que la informació no és només documental, sinó que és una informació professional i, per tant, és un altre tipus d'informació molt rellevant. Evidentment, hem tingut en compte que aquesta informació prèvia té elements positius, com que ajuda a generar hipòtesis per afrontar el conflicte, però també té elements que dificulten, com que és que la mirada del propi operador, la mirada del mediador, no és neutra, sempre pot estar afectada per certs prejudicis, i aquesta informació prèvia doncs, també, en certa forma, el contamina, no? Així doncs, en una immersió sobre què suposava realment el programa de víctimes, vam veure que no totes les víctimes eren ateses, que algunes eren ateses per nosaltres, altres per l'Oficina d'Atenció a la Víctima, que l'atenció que es podia fer era a diversos nivells, es podia fer informació telefònica, es podia fer atenció presencial, es podia fer acompanyament a judici, hi ha molts nivells. I clar, això generava un cert neguit perquè hi havia diversos nivells d'implicació del programa de víctimes que, com us he dit, podia atendre, podia ser que tingués l'Oficina d'Atenció a les Víctimes d'Adults en casos més greus, i per tant, com podíem encaixar aquesta diversitat del programa de víctimes. Però és que fent una mirada a nosaltres mateixos com a programa de mediació, vam
observar que se'ns creuaven molts escenaris, perquè nosaltres també tenim molts escenaris. Fins a 8 vam establir 8 escenaris damunt de la taula com una mena de brainstorming, d'anem a pensar pros i contres d'aquests diferents escenaris. Finalment, aquests 8 models van acabar sent reduïts a 2. Quins són aquests 2 models? Doncs, un era si era millor fer el contacte abans de les entrevistes amb el menor i l'alt i la víctima, o bé si el model era fer les entrevistes després de les entrevistes amb el menor i la víctima. Per poder decidir quin és el model més adequat, vam emmarcar diversos condicionants. Quin era l'objectiu de la mediació, com evitem la revictimització, com condiciona aquesta informació al professional i com gestionar la discrepància tècnica, que és un element rellevant. La incorporació de Maria Moné, la nostra experta, ha estat determinant, li volem agrair des d'aquí, per poder analitzar com els diversos posicionaments tenien una base teòrica. És gràcies a les seves aportacions que hem vist també que nosaltres teníem com un doble objectiu. Un era funcional, és a dir, per a què ens coordinem, i un altre era metodològic, com ens coordinem. Els dos models que estem parlant és el model del problem solving, que és un model fonamentat en l'aquí i ara. Això implica que tota la informació prèvia pot alterar, contaminar el present. De forma que a nivell pràctic aquest model el que fa és evitar la informació prèvia. Després tenim l'altre model que està en joc, que és el model transformatiu, que és un model que es basa en l'anàlisi del conflicte però en tota la seva profunditat. De forma que la informació és molt valuosa perquè ajuda a tenir més elements per poder fer l'anàlisi del conflicte i per tant aquest model sí que tendeix a buscar informació prèvia. Així doncs, arribem a un seminari on amb aquests dos models al cap, al setembre. També des d'aquí volem agrair a tothom que va participar perquè realment ens va ajudar molt, va ser catàrtic per poder treure coses endavant. I ens ha ajudat i també ens ha fet veure molt clarament que estàvem co-construint aquest projecte i que totes les aportacions des de tots els programes i diversos professionals van ser molt valuoses. Així, en aquest seminari ens van dividir en dos grups. Un primer grup que tenia per objectiu debatre la informació, tenir la informació prèviament a les entrevistes, i un altre grup que tenia per objectiu debatre, obtenir la informació prèvia després de veure les víctimes. El primer grup, el de la informació prèvia, que s'adequa al model problem solving, doncs quines dificultats va trobar? La por relacional, la por a quedar malament davant del company, a l'ego professional, també el voler destacar, i també que com aquesta informació podia condicionar el discurs d'obertura amb la víctima i amb el jove. Sobre els avantatges, doncs que el tècnic d'atenció a la víctima podria facilitar una informació molt rellevant, sobretot sobre el fet de com estava afectada la víctima, si volia intervenció o no, les expectatives que tenia sobre el procés judicial, etc. I a més que una bona coordinació podia reduir la victimització judicial de la víctima. Quines reflexions es fan en aquest grup? Es planteja que si la coordinació es fa després de l'entrevista amb el noi i abans de l'entrevista a la víctima, s'aconsegueix que no es condicioni el discurs d'obertura a l'exploració amb el jove. També es valora l'opció de les entrevistes conjuntes amb el tècnic d'atenció a la víctima i el tècnic de mediació penal juvenil, i des d'aquest grup es veu que això no ajuda a empoderar la víctima, en tant que com la víctima té un espai propi amb l'entrevista d'atenció a la víctima, si té una entrevista amb dos professionals no és com el menor, que el menor té la seva entrevista amb el tècnic de mediació. I també es valora que una coordinació eficient requereix que el tècnic d'atenció a la víctima s'adapti al que el mediador li demana, de forma que no doni més informació de la que se li està demanant. I una última reflexió molt pràctica és que poder accedir a la base de dades també seria molt funcional per poder tenir aquest tipus de coordinacions prèvies. Sobre el model 2, el model de després,
quines són les dificultats que es troben. La dificultat és que, de fet, la iniciativa recau en el mediador i que quan la víctima està molt afectada és inviable la no coordinació amb el company de víctimes, perquè el propi company de víctimes anirà a buscar el professional perquè està molt afectada. També es veu que es podria perdre informació valuosa en el moment d'establir estratègies d'intervenció prèvies a l'exploració. L'avantatge és que hi ha un rol d'empoderament que té el tècnic d'atenció a la víctima, envers a la víctima, i que es manté, que es preserva, i aleshores, i al mateix temps, hi ha un rol de potenciador que té el mediador, que també es preserva. A més, es valora com a avantatge que no hi ha una contaminació del discurs d'obertura en cap de les parts. Aquest grup també té les seves reflexions i valora que el grau d'afectació a la víctima condiciona molt el moment de la coordinació i que la iniciativa recaurà de facto sobre el primer que la tingui. Si veu el mediador, el tècnic d'atenció a la víctima, que està molt afectada, doncs naturalment anirà a coordinar-se amb el mediador. A més, es veu que es valora que la coordinació, igual que l'assessorament, condicionarà quin tipus d'intervenció es vol fer. Triar el millor moment per coordinar-se és un criteri tècnic. De la mateixa forma, com us deia, no? Igual que assessorament tria quin és el millor moment per coordinar-se i amb qui es coordinarà o no després de les entrevistes, el criteri tècnic és rellevant per decidir quin és el millor moment per coordinar-se amb els altres tècnics que estan intervenint en la víctima. I que la dificultat principal està en com gestionar la informació. I també una altra reflexió que es fa és que les víctimes, quan estan molt afectades i no estan prou madures com per poder afrontar el conflicte, el doble paper, el tècnic d'atenció a la víctima, pot empoderar aquesta víctima i madurar aquesta víctima per posteriorment poder afrontar el conflicte. Es valora positivament. Aleshores, a efectes de conclusions, volem dir que tots aquests espais de debats ens han permès tenir una visió més àmplia sobre la nostra feina i avançar, evidentment, en clau positiva. Hem pogut veure com la dinàmica i el debat ha permès un efecte expansiu. És a dir, nosaltres des de la comunitat de pràctica hem estat treballant, hem estat debatint i hem estat canviant la nostra perspectiva i això creiem que traspassa no només la comunitat pràctica sinó que traspassa tots els nostres equips. I no, com a metàfora, no, em posem que quan tu llences una pedra a l'aigua generen ones i arriben a tots els punts del llac. Doncs creiem que això és el que està passant i que reverteix en tots i totes. L'arribada del programa de víctimes, com a l'inici de qualsevol cosa nova, genera un cert desconeixement sobre els límits i genera una certa angoixa, ansietat. I destaquem que hi ha grups en què certes persones canalitzen més l'ansietat que altres, però que és una ansietat grupal. I també arribem a la reflexió que tot el que comença amb tanta força genera necessàriament una resistència, com són els canvis de rols, els sentiments de pèrdua, o, per dir-ho en una frase, que tota revolució té la seva contrarrevolució. I analitzar la realitat des del coneixement que ens ha portat l'experta Maria Moner ens ha permès donar sentit i una certa forma, empoderar-nos, veure'ns en clau d'igualtat el nostre criteri tècnic i el dels altres. Considerem que la flexibilitat dels professionals és la garantia d'èxit i hem vist clar que cal que pensem junts però que pensem diferent. No triem un model perquè considerem que tots els models són vàlids. Ara coneixem els seus pros i contres dels dos models i així ho explicarem al producte final de la COP, que serà l'any que ve. L'angoixa de la coordinació, aquesta por relacional, hem entès que s'ha de tolerar i que alhora s'ha de saber posar límits assertivament. Vale. No podem ometre, per tant, que els sentiments i les emocions dels coordinats és un element indispensable i explicar-ho és necessari per reconduir-ho. Molt bé. Una altra conclusió rellevant, i acabo, és que aquest procés que hem fet des de la COP ha anat de la mà de la construcció de les identitats dels tècnics de víctimes i de la reconstrucció de les identitats dels tècnics de mediació.
Paraules com tècnic d'atenció a la víctima, a nivell informal, victimeros o el de víctimes, són diverses denominacions que s'han escoltat. La falta d'un nom formal i equivalent al d'assessor o al mediador impedeix, en gran mesura, la consolidació d'una identitat i d'un rol. Vale. Per poder acabar, volem parlar-vos de la resiliència. Naturalment, considerem que hem progressat positivament arran de tota la intervenció que hem pogut fer i de totes les reflexions que hem pogut fer, que hem fet un avançament favorable, positiu. I des d'aquesta comunitat de pràctica creiem que hem actuat positivament, tot i les circumstàncies adverses que ens hem comentat. Volem agrair a tots els implicats, serveis territorials, al CESFE i a tothom que ha participat o que ha volgut participar i a tots els companys el seu nivell d'implicació. I només dir-vos que aquest 2017 us convidem a tots a participar-hi. Moltes gràcies.